El recinte firal al Sucre de Vic tornarà a acollir una nova edició del Trufòrum Vic de l'1 al 4 de febrer. Com cada any, el Trufòrum comptarà amb el tradicional mercat de la tòfona fresca i productes trufats, així com amb nombroses activitats al voltant d'aquest producte tan preuat a la gastronomia. Tot plegat amb l'objectiu de potenciar i promoure aquest producte i reivindicar Catalunya com a país productor de la tòfona. Som un país que produïm tòfones, però no som un país tofoner. País tofoner són França i Itàlia, perquè ells tenen incorporada la tòfona a la seva gastronomia i la coneixen, i nosaltres encara no la coneixem, i és molt important conèixer el producte, perquè quan el coneixem l'estimem, i quan tu estimes un producte, el vens millor. Llavors tenim un paper important, i també hi ha una certa cultura a nivell gastronòmic. Aquesta és una zona que té cultura a nivell gastronòmic i cultura de tòfona a la cuina, però ho hem de potenciar, d'acord? I això ens anirà bé a tots. El Trufòrum Vic comptarà amb un ambiciós programa d'activitats per als amants de la gastronomia, entre els quals inclouran tasts a càrrec de reconeguts professionals i, a més, enguany s'ampliarà la capacitat per donar cabuda a més participants. Tenim activitats pensades pel sector professional i pel públic en general, perquè a part de tot, de que puguem tastar la tòfona, la gent podrà gaudir de la tòfona, la podrà tastar, la podrà olorar, la podrà conèixer, també tenim activitats enfocades al sector professional. Per exemple, organitzem el Congrés Internacional de la Tòfona, que està orientat sobretot a lo que seria el conreu i a la producció de tòfona silvestre, però també, per exemple, el divendres fem la reunió de seguiment del Pla d'Acció per al Desenvolupament del Sector Tofoner del Departament d'Agricultura, on hi serà present tota la cadena de valor en una reunió per decidir les accions que hem de fer durant cada any. Des del sector celebren que hi hagi fires com el Trufòrum Vic, que serveix com a plataforma per donar-se a conèixer, per reivindicar-se i, sobretot, per apropar la tòfona al territori i introduir-ne el seu ús més enllà de les cuines professionals. El Trufòrum és una manera d'apropar un producte tan bo que tenim i que desconeixem, que quasi no consumim. És una llàstima perquè altres països, quan viatgem, veiem que tenen un enorme amor per aquest producte i el comercialitzen molt bé. I el Congrés de Vic va ser aquesta, va néixer per això, no? Per donar a conèixer a la gent de peu de carrer que pogués vindre a veure'l, a tastar-lo, a tocar-lo i perdre la por que tenim. En un moment de sequera extrema a tot el país, des dels serveis territorials del Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural a la Catalunya Central, s'ha posat en valor la importància de la innovació que hi ha al voltant del cultiu de la tòfona com a opció de futur pel país i per diversificar el sector agroalimentari. També hem de mirar de jugar un paper important. Per què? Perquè primer tenim un sector primari que necessita de diversificar-se i la tòfona és un dels sectors importants com per aquesta diversificació. En gran part per temes com, per exemple, el que hem dit de la sequera, que sí que en part s'està podent, diguéssim, no aturejar, però semblant pel tema d'innovació que estem implementant a la tòfona, perquè s'estan, diguéssim, implementant, per exemple, molt més tòfona de cultiu que no pas de silvícola i silvestre. De fet, el percentatge sembla que està voltant del 90%, ara ja prové de cultiu, i el 10% prové de silvestre. Això vol dir que és un detall important de la innovació. O sigui, estem barrejant la innovació amb la tradició per poder superar aquests reptes, entre els quals hi ha, per exemple, la sequera. Pel Trufòrum Vic hi passaran cuineres i cuiners de renom com Martina Puigverd de les Cols d'Olot o Jordi Vilà del restaurant Alquímia de Barcelona, entre d'altres, mentre que Empar Moliner i Nando Jubany seran els encarregats de guiar un maridatge on els escumosos i la cuina amb tòfona seran els grans protagonistes.
Portar els gossos deslligats a l'espai natural del Montseny era motiu de multa. L'Ajuntament del Brull penava amb 100 euros els propietaris que portaven els seus animals deslligats. Ara el consistori s'ha proposat incrementar les sancions davant la poca efectivitat que han tingut fins ara. El preu es multiplicarà per 4 i amb aquesta mesura esperen que les persones que encara no s'han conscienciat comencin a lligar els gossos als espais naturals. Teníem una ordenança amb una sanció mínima de 100 euros i si era reincident podia arribar a 1.500, però sí que ens hem donat compte en aquests 3 anys que hem posat una mitjana d'unes 30-40 multes anuals gràcies a la col·laboració dels agents rurals i de la Unitat de Medi Ambient dels Mossos d'Esquadra, que no aconseguim rebaixar, vull dir, segueixen havent-hi gossos deslligats, segueixen gent amb actitud que no comprèn per què han de portar els gossos lligats. Per tant, aquí el que intentarem és fer dues coses. Una, per una banda, incrementar la sanció mínima. Estan treballant els serveis jurídics de l'Ajuntament, però ens mantindríem amb un mínim d'uns 400 euros per portar el gos deslligat en zones de pastura i per altra banda, també intentar engegar també activitats més de més informació. Vull dir, tenim una informadora a Collformic de la Diputació de Barcelona que constantment informa la gent que el gos no es pot portar deslligat en l'ascens al Matagalls ni al Pla de la Calma, en aquelles zones senyalitzades com a pastura, i també intentarem reforçar la senyalització d'aquestes zones. Aquesta és una queixa molt antiga per part dels pastors de la zona que es troben amb força perjudicis als ramats de la zona. Els gossos deslligats generen molts problemes als animals que fan la gestió de l'espai. L'important és que no cal que els gossos mosseguin els caps de bestiar. Tan sols empaitant els altres animals ja generen situacions de risc. Què passa? Que si em troben el bestiar em fan malbé i matar-me-les i fan tot. Et dic. Perquè encara que no el matin, una ovella, si hi ha aquestes cingleres d'aquí dalt, l'empaita un gos, s'estimba, i ja es mata, ella sense mossegar els gossos, de trompades que es donen. Els vigilants forestals del parc es cuiden de vetllar per al compliment d'aquesta normativa, però no poden aplicar sancions ni denunciar. La seva tasca és més aviat explicativa i didàctica. Per fer les denúncies cal que hi siguin presents els agents rurals. Nosaltres el primer que hem de fer com a guarda forestal de la Diputació de Barcelona i per natural aquest cas del Montseny és informar la gent de la normativa i de les restriccions que tenim dintre d'aquest àmbit. Nosaltres som funcionaris públics però no som agents de l'autoritat. Llavors no podem fer una denúncia directa en aquest cas. Podem fer propostes de denúncia i el que hem de fer és fer entendre a la gent que aquesta actitud de portar el gos sense lligar pot tenir unes conseqüències dolentes i perilloses i no desitjades. Si la cosa es complica, nosaltres podem recórrer als Mossos d'Esquadra o als agents rurals, que són els nostres companys, que ells són agents de l'autoritat i tenen una competència directa per poder sancionar aquestes conductes. Els ajuntaments del territori i també la Diputació han apostat per una via de comunicació amb els visitants. Les institucions han fet molta pedagogia, però encara hi ha qui no ho té clar. A més, el parc cada cop té més visitants. Històricament, segurament abans del Covid, sí que havia molta més tendència al cap de setmana amb més aglomeracions, sobretot a la zona de Matagalls i al Pla de la Calma. Però actualment les dades que tenim de la Diputació de Barcelona i del Parc és que entre setmana comença a haver-hi molta activitat també. Vull dir, ja no ens trobem aquelles... Evidentment hi són les puntes de cap de setmana, però entre setmana també comença a haver-hi afluència. En el cas del Brull, l'augment de les sancions es podria implementar a la primavera i esperen que altres ajuntaments de la zona s'assumin a aquesta iniciativa. L'Ajuntament de Moià podrà tirar endavant la urbanització de la zona de Montví. Es tracta d'un total de 225 parcel·les. D'aquestes, 130 ja han estat edificades. Aquest avenç ha estat possible gràcies a la resolució del Tribunal Català de Contractes del Sector Públic.
L'Ajuntament de Moià va publicar l'anunci de licitació de les obres i va fixar un termini per presentar les ofertes fins al 27 de març, que posteriorment es va allargar fins al 24 d'abril. Acabat el termini, hi havia un total de 8 ofertes, dins de les quals es va acabar escollint la de millor puntuació, Rogassa. El cas es va complicar perquè l'empresa que havia quedat segona, Cosplan, va presentar un recurs especial. Va al·legar una sèrie de contradiccions en les puntuacions establertes de la guanyadora de la licitació. Tot i això, el tribunal ha acabat donant la raó a l'Ajuntament de Moià, desestimant els recursos enviats per Cosplan i al·legant que les contradiccions es devien a errors materials en el text que s'entenien perfectament a la resta de la documentació. Ara, l'Ajuntament podrà iniciar la urbanització de Montví en la seva fase 1, que consisteix en enllestir les obres d'asfaltatge, enllumenat, clavegueram, aigua, voreres, per tal de poder recepcionar la urbanització. La Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, investirà doctor honoris causa a l'artista i poeta català Pere Jaume Borrell, conegut com a Pere Jaume, el pròxim abril. En un comunicat, la universitat explica que vol reconèixer la seva trajectòria i el compromís de Pere Jaume amb la cultura catalana, la llengua i el territori. El patronat de la Fundació Universitària Balmes va aprovar el passat 20 de desembre la concessió del títol arran de la proposta sorgida de la Facultat d'Educació, Traducció, Esports i Psicologia d'aquesta universitat. Es tracta del primer doctor honoris causa de l'àmbit artístico-plàstic que atorgarà la UVIC-UCC. La facultat explica que la mirada artística de Pere Jaume s'inspira en autors com ara Joan Brossa, J.B. Foix i Jacint Verdaguer, amb obres que qüestionen les relacions entre la natura i la cultura i entrellacen la creació plàstica i literària amb propostes que van des de l'escultura a la paraula, passant per l'acció, el vídeo i el so. Pere Jaume ha fet més de 130 exposicions i és autor d'una trentena de llibres de diversos gèneres literaris. El 2005 va ser guardonat amb el Premi Nacional d'Arts Visuals, concedit per la Generalitat, i l'any següent va rebre el Premi Nacional d'Arts Plàstiques, concedit pel Ministeri de Cultura d'Espanya. El doctorat honoris causa és la màxima distinció que la UVIC-UCC concedeix a una persona en reconeixement a la rellevància i l'excel·lència de la seva trajectòria acadèmica, científica, cultural o social i dels valors que comporta. L'últim en rebre aquesta distinció va ser l'activista i fundador de l'ONG Open Arts, Òscar Camps, el 2022. I fins aquí l'Info Taronja d'avui. Tot seguit els deixem amb la programació habitual de Canal Taronja Televisió. Després de la publicitat arribarà el termòmetre, dirigit i presentat per en Rubén Vázquez. Després serà el torn del Badaflors amb en Richard Teixidor. I quan el florista més famós de la nostra comarca hagi repartit les seves flors, tornarà a l'Estic, el programa d'hoquei patins de la casa. Nosaltres ho deixem aquí per avui. Com sempre, moltíssimes gràcies per la seva confiança i fins aviat.